Alarma total. Des de fa poques hores el Departament de Justícia parla onada de suïcidis a les presons catalanes. Avui hi ha convocada, s'està fent hores d'ara, una reunió d'urgència per revisar els protocols vigents i també posar en marxa un pla de xoc després que un altre reclús hagi tret la vida ahir mateix, concretament al centre penitenciari de Lledoners. És el tercer cas aquest mes i el 9è en el que portem d'any. Sergi Tor, bona tarda. Bona tarda, Carles. I unes xifres que preocupen i que mantenen la tendència alcista de l'any passat, on es van registrar altres 14 suïcidis a les presons catalanes. Els sindicats consultats per migdia a COPE demanen canvis en un protocol establert fa 10 anys i que no acaba de funcionar. Els motius poden ser diversos i els perfils són diferents, però hi ha una coincidència. Si a la presó hi ha un clima de violència, amb baralles, agressions i amenaces, el risc de suïcidis augmenta. Alberto Gómez, responsable de presons del sindicat CESIF. Las prisiones catalanas se están convirtiendo en un medio hostil, en un sitio inseguro, y entonces todo eso, si lo metes en una coctelera, lo que te hace es, mayor sensación de inseguridad. A més, hi ha una altra